Pel cul! Pel cul! Hola, cabres! Avui vull provar una cosa molt senzilleta. Parkour! Sé el que esteu pensant, que sóc una master queen en això del parkour, però que sapigueu que encara puc millorar, perquè ací a propet n'hi ha una escola de parkour! Motion Academy. Això està fet. A veure, això del parkour no té que ser tan complicat, que jo de xicotet ve al Grand Prix i això no era tan... a collo! Hola, disculpa. Ai, no, però espera't un segonet, que volia... Ai, hola, sí, ara, què està pensant? Hola. Això sí que és fer ghosting i el de més tonteries. Ah, pues molt bé. Hola, Carles, què tal, com estàs? Molt bé, així, gaudint. Sí, a veure, per fi puc parlar amb tu. Primera pregunta, parkour o parkour? Parkour, perquè ve de francès, i els francesos diuen així les coses. Parkour! Parkour! I però què vol dir? C'est quoi, la parkour? Ça veut dire recorregut. Només que li han canviat la C per una K. Ah? Perquè sona més, no sé, més guapo. Parkour, parkour, parkour! Parkour, parkour, parkour! Ens posem una miqueta filosòfiques. Què és el parkour? D'on ve? Cap a on va? El parkour consisteix en desplaçar-se del punt A al punt B utilitzant el teu cos en el medi en el que estigues. Això és caminar. Podria ser. Parkour consisteix veritablement en expressar-se a través de superar obstacles. Aquests dos obstacles poden ser físics o també poden ser mentals. El que per a mi és un repte pot ser per a tu no ho és. La veritat és que moltes vegades el que estem és enfrontant-nos a nosaltres mateixos. També és un camí d'expressió perquè encara que tu aprengues a fer parkour, la teva manera de moure't al final seria diferent a la meva. Tu fas el teu propi recorregut, el teu propi camí. I això és un poc la filosofia del parkour que tenim ací en Motion. M'acaba de fer un TFG del parkour. Jo he vist molts vídeos de parkour, però en realitat no m'imaginava que podria haver una escola de parkour. Com va sortir aquesta idea? Fa uns anys ni nosaltres mateixos pensàvem que se podien donar classes de parkour. I s'ajuntaren tres amics, un arquitecte, un politòleg i un psicòleg. Ostres, això pareix un xiste, no? Un arquitecte, un politòleg i un psicòleg, què fan? Fan una escola de parkour. Home, té sentit, perquè tenim obstacles emocionals, obstacles físics i que organitzar tot el tingle. Tot això que veus així ho hem construït i dissenyat nosaltres també. És perillós, realment, el fer parkour per a una persona qualsevol que es vol apuntar a fer aquest esport? El parkour ben fet és tal qual com un altre esport, o sigui, l'escalada, l'esquate o el futbol. Vale, Carles, o sigui, que qualsevol persona podria fer això, és a dir, jo, per exemple, podria fer això sense estar en forma, sense ser expert de res? 100%, sense cap dubte, 100%. Anem a comprovar-ho. Mira, diu que qualsevol persona pot practicar parkour, eh? Jo no conec a ningú que faci això, tampoc, la veritat. Pum! Escolta! Però fora! Parkour! Parkour! Home! Parkour! Però com? Per favor! Está fortísimo. Pero Cora, escolta. Está mejor que el vinagre. Impresionante, ¿eh? Sí, esa cara que comienza, esa cara que comienza. Escolta, per la teua edat ho has fet molt bé, eh? Ai, Cora fa parkour i també li agrada donar parkour. També, una miqueta també, vinga. Escolta, doncs mira, m'has callat la boca, m'has callat la boca. Ara, jo no sé si cabra fotuda, no vull menysprear-lo, eh? No. Però és que Cora ho ha fet molt bé. Cora ho ha fet molt, el nivell és molt alt. No sé si el superarà, Cora. Ho comprovem. Ara ho comprovem. Neteja, i damunt neteja, és que per favor, asseat i tot. Ja no queden com ell. Anem a veure el cabra fotuda, a veure si ho fa tan bé com tu, Cora. Vinga. Jo, per exemple, podria fer això. Sense cap dubte, 100%. Anem a comprovar-ho. Per un manta com jo, què és el primer que hauria de fer? El primer, així, basiquet, és pujar aquesta paret allà. 3,5 metres, nivell principiant. Ah, molt bé. No, és broma, evidentment. No comencem amb una paret tan gran. Moviment número 1, val? El flow. Ja deia jo que algo de postureo aquí també n'havia. Val, sempre la contrària. És aixina. I ara passes amb tot el flow que pugues. Esa és? Sí, flow bacanero.
Anem al següent, que és el ladrón. Que es diu així perquè si se fa bé, és suave. El ladrón diu, el lladre de què? Què m'estàs contant de lladre? Esa és. Ah, bueno, això de flow té poquet. Anem a fer el reverso. Jo això no ho faig. Vinga, si no, anem a per ell, anem a per ell. El reverso diu què? Ai, el reverso. El moviment del reverso només se centra en un aspecte, i és que avancem d'esquenes. Això vol dir que nosaltres podem seure i necessitem el nostre primer reverso. Vamos! Bueno, bueno. Tot això està molt bé, te ho dic, Carles, però tu no creus que seria més fàcil del punt A al punt B anar caminant? Si vols, anem al costat i podem comprovar-ho. Anem. Carles, et repte a arribar a eixa bicicleta. Que arribi abans a la bicicleta se lleva el cariño de toda esta gente, ¿vale? Pues vamos a por ello. Vinga, una, dos y tres. Ai, què fas així? Sí, esperar-te. Ai, mare, necessito el Samur, eh? Jo d'ací ja m'acomiade, me'n vaig a casa a descansar. Gràcies. Un plaer. Igualment.